Nos altres tenen treballant en els pares i en els xiquets i poquet a poquet van canviant. Han passat de algo que consideraven ells raro, estrany, han passat d'una novetat, algo nou, a una normalització. Entonces, per exemple, nosaltres teníem abans un equip de futbol només de xiquets. Després van fer-lo de xiquets i xiquetes. I ara s'ha quedat el de les xiques. I entonces, pues, ja ho consideren tot normal. Els mestres treballen un llenguatge inclusiu, igualtat des del llenguatge i sobretot la coeducació unida a l'equitat. En Nadal que hi ha fet la campanya de reixos, no? De xoguets, pues, ja els mateixos xoguets, dona igual que siga els xiquets, xiquet que xiqueta. Ja des de xiconinis estem potenciant aquesta igualtat. Nosotros lo que intentamos es que vean que todos los oficios, los trabajos, las actividades que se hacen en el día a día los puede hacer tanto un hombre como una mujer y que no hay diferencias en ningún aspecto. Y siempre pues con la igualdad de, pues, a la hora de, en el vocabulario de la clase, en las explicaciones, en todas las actividades y rutinas del aula. Des del principi de curs he començat a treballar la inclusió en la part del llenguatge en femení, és a dir, ells estaven acostumats a parlar sempre en masculí, inclusiu les xiques, i una manera de començar a interioritzar que també en el llenguatge hi ha que treballar el femení. Poquet a poquet ho estem aconseguint i penso que ja ho tenim interioritzat. Després, a l'hora de repartir les tasques dins de l'aula, ells i elles, abans d'anar-se'n a casa, tenen que deixar la classe ordenada, cada un s'ocupa de lo seu. És a dir, abans sempre les xiques decidia de manera espontània tindre que deixar la classe ordenada i ells deixaven que foren elles. I a partir d'ara, o sigui, de principi de curs, comencia a fer-los entendre de que la classe era de tots i de totes i que tots tenien que compartir aquestes tasques. Els estereotips en els llibres de text ja no apareixen com abans. Com hem dit, en els dibuixets abans sí que eren més sexistes i sí que la dona estava netejant la casa, la mare i tal, i el pare se n'anava a treballar o no estaven els xiquets, o un xiquet estava jugant al futbol i les xiquetes estaven jugant en nines, i avui en dia els llibres de text, tot, tant els textos com els dibuixos, estan més enfocats a que el pare col·labora en casa, fa cuina, fa les tasques de l'hogar, la mare està treballant fora, i els xiquets igual, les xiques juguen a futbol i els xiquets estan jugant a nines. Sí que és de veres que després la família deu de reforçar aquesta educació, perquè és important el que els xiquets fan a casa, no sols el que nosaltres fem a l'escola.